És el llop! Correu, correu! Què fem ara? Què fem ara? Ja sé, li tirarem castanyes al llop. Uah! Uah! Visca les castanyes! Hi havia una vegada dos castanyes que van anar a visitar una casa encantada. Anem a visitar-la? Estàs segur? Sí. Anem a visitar-la? Quina és aquesta maduixa? Ah! Mama. Què? Una carbassa s'ha menjat el germanet. Pues anem a fer patata. Anem a tallar-les. Va, fem la sopa de carbassa. Les 3 castanyes i la sopa de carbassa. Anem a jugar? Sí, sí! Anem a jugar al tobogan, vale? Vale. Tic, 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 tic. Ui! Tic, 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 tic. Ui! Tic, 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 tic. Ui! Anem a la casa! Anem a la casa! On s'han amagat?